Des de Creu Roja treballem amb les quatre anelles d'intervenció a nivell humanitari en el conflicte, que seria la primera anella, a l'Iraq i als països de conflicte, a la segona, que és el trànsit, quan aquestes persones surten fugint i busquen el primer refugi, en els llocs de primera arribada, on estan els campaments de refugiats i els centres de primera atenció, i després ja a l'atenció que es fa a l'acollida a Europa i als països, diguéssim, que fan ja, diguéssim, la seva integració i tot el treball més de continuïtat i de protecció final. En totes elles, la nostra funció és molt humanitària, és molt vinculada a la protecció de les persones, al sanejament, a la dignificació de la qualitat de vida. Tant si és a Grècia, com si és al Líban, com si és a Iraq, i tots els països pel mig on fan aquest trajecte, la nostra funció és sobretot de protecció humanitària i de facilitar els mitjans de vida al màxim possible. A l'acollida de les persones refugiades aquí al nostre país, la part més important és l'arribada. És l'arribada que es produeix per diferents vies. Tant si venen reubicats o reassentats, que aquest és un punt que encara està per acabar de conquerir, per acabar que arribin, que evidentment puguin venir de la manera ordenada que els estats s'han compromès, però també arriben pel seu propi peu i arriben a les nostres fronteres, com han pogut, i és allà on fem l'acollida. L'any 2016 hem acollit més de 1.600 persones amb aquesta segona manera d'arribar, que és silenciosa i de persona a persona. Què fem aquí? Tenim una sèrie de centres d'acollida, som 7 entitats en aquest moment i s'està ampliant cap a 11 i 12, però la Creu Roja ara mateix té una sèrie de centres d'acollida estesos pel territori estatal, per Catalunya i a la província de Barcelona, en el que fem els primers 6 mesos d'acollida temporal. Posteriorment passen a una fase d'ajudes econòmiques i de suport nostre en el que ja passen a una fase d'integració i es busquen, diguéssim, els seus propis mitjans amb el nostre suport per aconseguir l'autonomia i la normalització de la seva situació com a ciutadans de ple dret que han de ser en el seu futur més immediat.